aprofitem aquest moment on tot el món ens mira per impulsar una campanya específica que reforci la confiança internacional en la ciutat per seguir atraient i retenint per a la ciutat talent, creativitat i inversions productives. Es tracta ara mateix de sortir cap al món, sortir sense complexes i explicar amb força a Barcelona i els seus millors valors, no? Conscients del nostre potencial en l'àmbit de la innovació i de la recerca. És evident que un dels riscos de ser una ciutat global és que si no prenem les mesures adients en prevenció i amb temps suficient, correm el risc de que s'accentuïn paradoxalment les desigualtats, que molts veïns i veïnes siguin expulsats dels barris centrals, que és un fenomen que estem veient en els darrers anys, que es coneix genèricament com a gentrificació i que també afecta no només als preus de l'habitatge i per tant a l'expulsió de veïns, sinó també al comerç de proximitat. Estem impulsant, de fet, ja per portar-ho ja tot treballat a consideració dels grups municipals, una proposta de modificació de l'ordenança reguladora de les llicències d'obra per incorporar mesures garantistes. És a dir, que aquells propietaris, aquells grans propietaris que vulguin fer grans rehabilitacions d'edificis sencers, no estem parlant de la microrehabilitació, perquè no, això seria molt feixuc, però sí de les grans rehabilitacions de grans edificis sencers, doncs que necessitin una sèrie de mesures prèvies que garanteixin que respecten tots els drets del llogater. Som una ciutat global, però no volem ser-ho ni podem ser-ho a costa dels nostres veïns i les nostres veïnes. Si es produeix, si permetem que hi hagi aquesta expulsió de veïns i veïnes dels nostres barris per l'especulació immobiliària i per els fenòmens de la gentrificació, sobretot associats ara mateix a la extrema situació de precarietat del mercat del lloguer, estarem perdent la ciutat i perdrem tots, no només els llogaters, perdrà tota la ciutat de Barcelona, perquè perdrem els barris, que és una de les seves principals fortaleses. Demanem aquest pacte de ciutat perquè es faci aquesta reforma de la llei d'arrendaments urbans, com a mínim amb dos elements centrals. Un és l'extensió de la durada. La darrera reforma del Partit Popular ha precaritzat moltíssim els contractes de lloguer, reduint la durada a 3 anys. Això fa que al cap de 3 anys els propietaris puguin pujar els preus de forma indiscriminada o senzillament no renovar aquest contracte, i aquest és un dels elements de màxima precarització ara mateix en el lloguer. Per tant, augmentar la durada d'aquests contractes com a mínim a 5 anys, que és com estava abans, i per altra banda posar uns màxims a les pujades de preu.